Comunicat públic davant els fets del CIE de Zona Franca. Les entitats, col·lectius i organitzacions sota signants volem manifestar davant la societat civil i de les administracions catalana i estatal que, en primer lloc, des que es va obrir el centre d'internament d'estrangers de la Zona Franca l'any 2006, s'han produït nombroses irregularitats que han tingut com a conseqüència la vulneració sistemàtica de drets de les persones que han estat internades en el CIE de Zona Franca, igual que passava anteriorment a la comissaria de la Verneda. Des de la primera setmana de gener s'han produït situacions especialment greus en el CIE de Zona Franca. Des de començaments d'any s'han presentat dues denúncies per maltractaments produïts a l'interior del CIE, perquè dos interns han estat agredits i vexats per membres del Cos Nacional de la Policia. Aquestes denúncies se sumen a les que es venen presentant des de fa anys. La nit del 5 al 6 de gener va morir Idrissa Diallo, un jove guineà de 21 anys, a l'interior del CIE, al voltant de les 2 del matí. Al contrari del que s'havia manifestat la policia, diversos testimonis dels fets han afirmat que podria haver tingut lloc una negligència, motivada, en part, per la manca de traductors en el CIE de Zona Franca. L'associació solidària DAP, integrant de Papers i Drets per Tothom, ha interposat en el dia 11 de gener una denúncia davant el jutjat d'instrucció número 5 de Barcelona per poder personar-se com a acusació particular en el cas de la mort del jove guineà. Una de les persones que era a la cel·la amb Idrissa i un dels principals testimonis dels fets va demanar mitjançant una trucada telefònica assistència lletrada a dues advocades. Aquestes advocades van accedir el diumenge a la tarda a parlar amb aquest intern. El van veure durant mig minut, en què l'intern només va expressar que estava vivint una situació de molta violència dins del CIE. En aquest moment, el director del CIE va expulsar de molt males maneres i amb l'ajuda de més policies les dues advocades del centre, privant a la persona interna del dret a l'assistència lletrada. L'endemà a la tarda van impedir, sota l'exprés mandat del director del centre, José Manuel Casado, la visita d'un altre advocat, a aquest mateix intern, que el va tornar a requerir per telèfon. Els tres advocats han presentat una queixa davant la Comissió de Defensa i davant de la Comissió de Relacions amb l'Administració i la Justícia, del Col·legi d'Advocats de Barcelona. Així mateix, des de que van passar els fets, s'ha obstaculitzat i impedit l'entrada de persones i d'entitats i col·lectius que treballen per la defensa dels drets de les persones migrants per a visitar persones internes. Davant dels fets exposats, les entitats sota signants exigim, en primer lloc, que s'investiguin i aclareixin les circumstàncies que van envoltar la mort d'Idrissa Diallo, perquè es conegui si va poder existir algun tipus de negligència per part de les persones que custodiaven les persones privades de llibertat en el CIE de Zona Franca. En segon lloc, que es prenguin mesures de protecció per a les persones que han estat testimoni de la mort d'Idrissa, ja que no hem d'oblidar que, a més de no haver pogut ser assistits per advocats, estan custodiats per les mateixes persones que podrien haver comès la negligència. I això podria afavorir pressions a l'hora d'exercir la seva condició de testimoni. Entenem que, donada la situació, haurien de ser posades automàticament en llibertat per ser testimonis d'uns fets especialment delicats i que en cap cas han d'estar deportades. En tercer lloc, que de cap manera es torni a negar el dret d'assistència lletrada a les persones internes en el CIE de Zona Franca i que respecti i faciliti el treball professional d'advocats en el CIE de la Zona Franca. En quart lloc, que no s'obstaculitzi ni s'impedeixi l'accés de persones de la societat civil, d'entitats i organitzacions que treballen per la defensa dels drets de les persones migrants i pels drets humans al CIE de la Zona Franca. Encara que es vulgui convertir el CIE en un lloc opac i apartat de la societat, les organitzacions o entitats sota signants no ho tolerarem. Que es nomeni el més aviat millor uns jutjats concrets de control dels centres d'internament d'estrangers, igual que s'han nomenat en altres ciutats com Madrid o València. A Barcelona, l'encarregat de vetllar pels drets de les persones internes en el CIE és el jutjat de guàrdia de cada dia, cosa que en la pràctica suposa que no supervisa el que passa al CIE de Zona Franca. Entenem que el control només es podrà exercir nomenant jutjats concrets.
Cal tenir en compte que aquesta reivindicació hi ha hagut el compromís del Tribunal Superior de Justícia de poder-la donar i estem a l'espera de realment si aquest compromís es converteix en real. Que cessin les situacions de violència i maltractament a l'interior del CIE de Zona Franca i en el moment en què les persones són traslladades a l'aeroport per ser deportades, moment en què sabem s'han produït situacions de maltractament. Finalment, que cessin les batudes per criteris racials a Catalunya i a tot l'estat espanyol, que paren i identifiquen a persones a la via pública, en les estacions de tren, d'autobús, a l'aeroport, a les sortides de locutoris o d'associacions d'immigrants, perquè el seu color de pell no es correspon amb els trets ètnics europeus. Finalment dic que les entitats sotasignants entenem que s'han d'adoptar les decisions pertinents perquè respectin els drets de les persones privades de llibertat en els CIE. No obstant això, seguirem treballant des de la societat civil perquè aquests es compleixin, en tant no es decideixi la principal decisió política, que entenem que s'ha de prendre respecte als centres d'internament, la qual no és sinó el seu tancament. Exigim, doncs, el tancament del centre d'internament de Zona Franca i de tots els centres d'internament de l'Estat espanyol. No s'ha de privar de llibertat a persones pel fet de no tenir la seva situació regularitzada.